Hola, sóc en Raimon Guarri Nogués i bé, en aquest vídeo t'explicaré la meva experiència de compra i de qualitat amb el servei d'impressió de Sal Digital, que bé, aquesta empresa des de fa unes setmanes oferia una promoció d'un val de compra de 50 euros a canvi de fer una valoració d'aquests serveis. I aquí pots veure com estic desempaquetant l'enviament que em van fer, que és una impressió d'una fotografia de 40 per 60, és a dir, un tamany significatiu. I tot seguit t'explicaré els aspectes que trobo més positius i els que es podrien millorar, com en qualsevol servei. Aquí pots veure una vista seguint la línia de l'horitzó que hi havia representada a la fotografia, on bé, pots veure la impressió de prop. Potser t'has fixat que hi ha alguna petita brossa, ho comentaré després. I ara veiem els colors en sentit vertical, que potser era la zona més complicada del quadre, de la fotografia, les tonalitats aquestes de l'aigua, d'acord? Es veu una mica el reflex, però bé, espero que et puguis fer una idea. I bé, ara el veus així amb un pla més general, tens el cavallet i el gat per fer-te una idea de l'escala i també el gruix, d'acord? Que és d'uns aproximadament d'uns 5 mil·límetres, per dir alguna cosa. Hola, doncs bé, com ja t'he introduït abans, ara em disposo a fer una valoració una mica més detallada d'aquesta promoció, d'aquest servei d'impressió que m'ha ofert Sal Digital per tal de poder valorar els seus serveis. I bé, en primer lloc t'explico què és això. Això és una impressió D-Bond, vale? Que és com s'anomena un tipus d'impressió sobre alumini, d'acord? No sé ben bé quin acabat té l'alumini, però el cas és que el D-Bond és un tipus d'impressió que en els últims anys està bastant de moda, val? Suposo que bé, per tendències industrials o pel que sigui, però és una cosa que es porta bastant avui en dia i que té un acabat particular. Deixem-ho en això, d'acord? Hi haurà qui li agradarà més, hi haurà qui li agradarà menys. Com que és sobre alumini, doncs té un punt metàl·lic, però un metàl·lic que no és brillant, és més aviat mat. I llavors, bé, doncs això té un cert atractiu, té un cert interès, té un acabat així com molt sobri, molt elegant, etc, etc. D'acord? I bé, com ja has vist abans el vídeo, també doncs, és molt primet, és lleuger, la qual cosa doncs, també té avantatges a nivell expositiu, a nivell de les aplicacions que se li poden donar per cartelleria, etc, etc. Llavors, com a aspectes positius del servei, m'agradaria destacar en primer lloc, el procés d'enviament i l'embalatge, val? El procés d'enviament en general tot va ser molt fluid i bé, tot va ser molt clar, tant des del punt de vista del procés dins de la pàgina web per fer la comanda, com els correus de confirmació i per altra banda l'embalatge, doncs bé, és un embalatge que està en el just equilibri, no? Ni massa sobrecarregat de proteccions, ni massa poc per una peça delicada com és aquesta. D'acord? El segon aspecte positiu és la relació qualitat-preu de la impressió. Jo crec que amb el ben entès que sempre hi pot haver coses encara millors, amb una relació de contrast doncs, més bona, etc, etc, però és un producte que per 50 euros jo crec que té un acabat correcte. D'acord? És a dir, jo si en aquest moment estigués buscant una cosa com això, i volgués gastar aquests diners, doncs bé, me'ls gastaria, em semblaria raonable, d'acord? Un altre aspecte que
que em sembla positiu és la informació que hi ha disponible en la pàgina web sobre temes de gestió de color i com previsualitzar correctament la fotografia en l'ordinador per fer-nos una idea com més exacta millor dels colors que acabarem rebent a la impressió. D'acord? Això és el que s'anomena la gestió de color. I bé, s'aplica en impressió però també en coses no impreses, d'acord? I crec que la informació que hi ha a la pàgina web de Salt Digital és la idònia perquè un expert que ja sap el que va buscar ho trobi fàcilment i si té algun dubte doncs també el pugui resoldre, i també per una persona que no sap gaire però vol informar-se sobre aquest tema, doncs també és una informació amb el grau adequat de, doncs, del to, el que s'expressa, la terminologia, etc, etc. En el meu cas, a més, jo treballo amb GIMP, bé, treballo amb diversos programes de programari lliure. Aquest aspecte el vaig resoldre tant amb GIMP com amb Krita, val? Perquè de fet el Krita és un programa que cada vegada, bé, en molts aspectes és superior a GIMP i cada vegada es va consolidant més, d'acord? com l'alternativa pels professionals en imatge 2D, en programari lliure. I em va ser raonablement fàcil fer el transport de les informacions que donaven a la pàgina web de Salt, que eren per Photoshop, doncs bé, jo vaig poder anar-ho aplicant a Krita sense massa problemes, d'acord? No ho he comentat, crec, però la fotografia és meva, val? És una fotografia que vaig fer a les Salines de la Trinitat, al Delta de l'Ebre, ara fa més o menys un any, quasi un any exacte, falten pocs dies perquè faci un any. Ara aquí pots veure al Dark Table en la fotografia processada i també com quedava així com a imatge definitiva, la que vaig enviar a Salt. Fixa't que aquí vaig corregir alguns defectes de la càmera, d'acord? Alguna taca que hi ha en el sensor, doncs bé, la vaig corregir a través de les eines d'edició digital. Això pel que fa als aspectes positius. El procés d'enviament i l'embalatge, la relació qualitat-preu i la informació disponible a la pàgina web sobre gestió de color. Els aspectes no tan bons, que a la superfície del quadre, just després de treure la pel·lícula protectora, hi havia unes petites brosses de color blanc, segurament eren de la mateixa pel·lícula protectora, però bé, això ja t'obliga o et demana que amb molt de compte amb el dit o amb una gamusa o amb guants o el que sigui ho treguis, no? Retiris, ho netegis, amb la possibilitat que hi ha doncs, de fer malbé la impressió en aquest procés de neteja. La pàgina web no és disponible en català, això és una cosa que malauradament les persones que habitualment utilitzem el català ens hem acostumat a que sigui normal, però no ho hauria de ser, d'acord? La majoria de pàgines web de serveis que operen a Espanya, on el català és una llengua cooficial a Catalunya, no tenen traducció al català, i quan la tenen normalment està plena de faltes garrafals. I bé, això és un aspecte negatiu, d'acord, que suggereixo a Salt que consideri l'opció de posar la seva pàgina web en llengua catalana. Per últim, hi va haver una petita incidència amb l'entrega d'AMRB i no és una cosa greu, però també crec que és important que Salt la consideri perquè també tampoc ajuda gaire aquesta construcció d'una relació de confiança. Jo visc en un poble molt petit, està una mica aïllat, però és un poble molt conegut a la comarca i aquest enviament se m'havia de fer des de l'oficina de MRB de Berga. Quan veia el seguiment de l'entrega, de cop a mig matí em vaig adonar que posava destinatario desconocido. I clar, jo sabia positivament que el repartidor ni havia vingut aquí a Montclar. Llavors dius, ostres, com pot ser desconocido el destinatario si ni has fet l'esforç d'entregar-ho, no? També és veritat que després jo vaig trucar a l'oficina de MRD de Berga, em va anar a atendre molt atentament la Laura i després es va fer l'entrega sense cap problema. Però clar, petites incidències d'aquestes
no ajudant massa a que jo, per exemple, tingui plena confiança que si faig un encàrrec per fer una entrega a un client meu, doncs aquesta entrega es faci sense cap tipus d'incidència, no? I, per tant, tant a Salt Digital com a MRB els emplaço a minimitzar aquestes incidències que ja us dic, no crec que tinguin massa justificació perquè Montclar és un poble perfectament conegut a la comarca, no és un... És un racó de món, però vaja, tothom sap on és i no hi hauria d'haver cap problema per fer una entrega en el nucli mateix del poble. I bé, globalment estic molt satisfet amb aquesta oportunitat que m'ha donat Salt Digital i amb el producte que m'han entregat. I per tant, no poso una nota, però la meva valoració global és positiva. Fins al proper vídeo i res.